tots, però no ens ho hem de creure. Ens hem de marcar noves fites per assolir nous rècords. Però, Andrés, on són els teus companys? Pues eso, por ahí, preparándose para nuevos récords. Nois! Ei, estic treballant en un nou rècord, míster. Atenció! Cent mil escopinades als guants en menys de 10 segons. Bien! ¡Bravo! Es impresionante las metas que puede conseguir el ser humano cuando se lo plantea. Yo también estoy a punto de batir un nuevo récord, el de partir más nueces con las nalgas en 1 hora. ¡Au! 3127. Ya está. Récord absoluto. Bien! Mister, què passa? Estic a punt de batre el rècord de rematades de còmer amb una ovella a Collibé. Iniesta, passa-li! Toma! Què? Digue-li Pep lo bé que ho hem fet. Bé! Molt bé! És que ja parla. Prou! Feu el favor de seure i pareu atenció a la meva proposta. Vull batre el rècord de llegir la crònica de Pere III el Cerimoniós sense que s'adormi ningú. I primerament, de Inca, lo criat Bernat. Vaja, he fracassat! Visca! Ja era hora! Siga!